Avui parlarem sobre el seguiment de l'estudiant a l'aula virtual i bé, partim d'una petita presentació perquè m'agradaria que primer sapiguéssiu quines són aquestes eines que podem fer servir per fer el seguiment i després les veurem en un espai d'assignatura de pràctiques que tenim nosaltres, d'acord? Bé, no es tracta de fer un seguiment com un detectiu, en aquest cas, però sí que creiem que aquestes eines que us ensenyarem avui poden ser útils sobretot per a la situació en la que ens trobem. Sí que és cert que les assignatures que ja són virtuals, no, que fan un ensenyament semipresencial o virtual, ja coneixen aquestes eines perquè, evidentment, han d'anar veient si els estudiants van seguint les activitats docents que s'encomanen i així, no? Però, evidentment, en aquesta situació en la que ens trobem, creiem que també pot ser molt, molt interessant que conegueu aquestes eines tots vosaltres, no? Perquè, d'alguna manera, com que el campus virtual, al final, és l'única manera d'interaccionar amb l'estudiant així acadèmicament a la nostra universitat, doncs que sapigueu on podem trobar informació interessant sobre la seva activitat a l'aula i prevenir així pues, abandonaments o despenjaments de la matèria, d'acord? Molt bé, a mode d'índex us diré que parlarem sobre la informació que ens pot donar la pestanya de participants o l'enllaç als participants. Després anirem a veure l'apartat d'informes, on ens centrarem en tres. I en aquests tres trobem un, que és el de la compleció de l'activitat, que requereix una configuració prèvia en els recursos i activitats de la nostra aula. Llavors, també us ensenyarem com fer aquesta configuració. D'acord? Molt bé. Doncs el primer seria els participants. Com sabeu, el panell de navegació que teniu a banda esquerra de la vostra finestra del campus virtual, aquell que s'amaga i es mostra, teniu l'enllaç als participants. Aquí el que podeu veure, evidentment, és tot el llistat de tots els estudiants que formen part de la vostra aula, també dels vostres companys docents si compartiu l'assignatura, però a més hi ha una informació prou interessant que és la de l'últim accés. D'acord? Aquesta informació d'últim accés que teniu assenyalada en pantalla amb un quadre vermell ens mostra, efectivament, això, no? El darrer accés que ha fet l'estudiant en aquella assignatura concretament. No al campus virtual en general, sinó en aquella assignatura, en aquell context. D'acord? Llavors, fent clic al títol d'últim accés al curs, també podem ordenar de manera ascendent i descendent aquesta informació i ens pot ajudar en un simple cop de vista a veure pues, qui fa molt de temps que no ha accedit o fins i tot qui no ho ha fet mai, no? També a través d'aquesta pantalla el que podem fer és seleccionar aquests estudiants que fa temps que no participen o que no han participat mai i enviar-los un missatge, un missatge per missatgeria. Això és important que ho sapigueu, que el missatge que enviem des d'aquí és a través de la missatgeria, que després us ensenyaré concretament on la trobem per a aquells que no la conegueu, però és aquella bafarada que ens surt a dalt a la dreta, al costat del nostre nom d'usuari, al costat de les notificacions, també de la campaneta de notificacions. Llavors, imagineu-vos ara, per exemple, no, que aquest alum 5 que tenim en pantalla, que no ha entrat mai, li volguéssim enviar aquest missatge. Llavors, el que hauríem de fer és seleccionar aquest estudiant amb la primera columna que tenim de seleccionar, que tenim un checkbox, aquí el marcaríem, i a baix, al desplegable amb l'estudiant seleccionat, amb l'usuari seleccionat, li direm enviar un missatge. D'aquesta manera se'ns obre una petita finestreta emergent, allí podem escriure el nostre missatge i s'enviarà de manera privada aquest estudiant per missatgeria. Què passa si seleccionem més d'un estudiant? No patiu, si seleccionem més d'un estudiant, aquest missatge continuarà sent privat. Això també és important. S'envia de manera individual. D'acord? Molt bé, doncs aquesta és la informació que podem obtenir en aquesta pestanya o en aquest enllaç als participants. Després tenim els informes. Com us he comentat, nosaltres avui ens centrarem en aquests tres que tenim assenyalats en pantalla, que seria l'informe d'activitat, l'informe de participació al curs i en la compleció d'activitat. És possible que ara mateix als vostres espais d'assignatura
aquest de compleció de l'activitat no el trobeu i això és degut a que és el que us comentava al principi. Requereix que alguna de les activitats o recursos de la vostra aula tingui aquesta configuració de compleció de l'activitat. Si no, aquest informe no té cap sentit, llavors desapareix l'enllaç, d'acord? Bueno, comentar-vos això, no? Que en total tenim 5, però que nosaltres ens fixarem en aquests 3. També us animo a que feu un cop de vista aquí als registres i als registres en directe per si us poden ser d'utilitat, però en principi ens centrarem en aquests 3 que ja són suficients. Després veurem com arribem aquí a l'apartat d'administració del curs, d'acord? No patiu. Molt bé, doncs el primer dels informes és l'informe d'activitat. L'informe d'activitat el que ens mostra són unes dades molt generals i ens mostra el darrer accés dels usuaris a cadascun dels recursos i activitats que tenim a la nostra aula. Com podeu veure, la primera columna que mostra les activitats, aquí estarien ordenades totes les activitats que nosaltres tenim dintre de la nostra aula de manera seqüenciada espaialment. D'acord? La segona columna ens marca el número de visualitzacions i els usuaris totals que han fet aquestes visualitzacions i la darrera columna és la que ens informa del darrer accés. Com podeu veure, la columna de visualitzacions es mostra el total de visualitzacions, és a dir, el total de clics. D'acord? Això és important que també ho tingueu en compte, que les visualitzacions del campus virtual les tradueix com a clics. I de quants usuaris? També un número total. Per exemple, al taulell d'avisos i notícies han fet 70 clics, un total de 5 usuaris. Però aquí no podem saber ni qui ni quantes vegades aquell mateix usuari. D'acord? Llavors, és una informació, com us dic, molt genèrica. I després també la informació del darrer accés pues sí que ens pot donar una informació així una miqueta més detallada, però tampoc no podem saber qui ha sigut aquest usuari. Val? Molt bé, és aquesta l'única informació que podem tenir i és possible que ens sigui d'utilitat, per exemple, en casos com acabem de penjar un article que hem recomanat a través del fòrum d'avisos i notícies dels estudiants i volem veure al cap d'un dia o així quin impacte ha tingut, no? Si han entrat molts usuaris, si no, i quants clics s'han fet en aquest recurs. Per exemple, seria una de les opcions. També informar-vos que en aquest cas també es registren els clics que fa el docent. D'acord? O sigui que, per exemple, a la sala de videoconferències de l'assignatura, que és aquest enllaç de l'Adobe Connect, tenim 4 clics d'un usuari. És probable que sigui del docent, no? Mentre ha estat la configuració, ha entrat per fer algunes proves així, doncs que sapigueu que els clics del docent també queden registrats. Queden registrats tots els clics de tots els participants. Molt bé. Anem a veure el segon informe. L'informe de participació al curs ja ens dona informació una miqueta més detallada. Aquí el que podem fer és filtrar a través d'aquests desplegables que tenim al principi. Podem seleccionar una activitat d'un recurs que ens interessi, quin període volem explorar, la darrera setmana, l'últim dia, etc. També podem seleccionar quin és el rol del que volem explorar aquest moviment, no? aquest seguiment, que en el nostre cas sempre seria el de l'estudiant. I pel que fa a les accions, sempre tindrem les opcions d'enviament o visualització. En el cas de les activitats, com qüestionaris o tasques, potser és més enriquidor veure els enviaments que no pas les visualitzacions. Penseu que un estudiant podria entrar a la tasca 5 vegades per veure la descripció, per exemple, o descarregar-se algun document adjunt o similar, però de fet l'enviament pues, únicament el fa una vegada o és possible que el faci més d'una vegada. D'acord? Llavors, per això, pues, és possible que ens interessi en aquell moment concret veure només enviaments o veure visualitzacions. D'acord? Per aquells que treballem en grups, també que sapigueu que teniu l'opció del desplegable grup, seleccionar de quin grup voleu fer aquest seguiment. Val? Llavors, un cop seleccionem quines són les activitats, el període, etc., que volem explorar, li hem de donar el botó d'endavant
I el que ens carrega és aquest llistat de tots els estudiants, en aquest cas, perquè hem seleccionat que volem veure el rol estudiant, i ens mostra qui ha enviat o no ha enviat aquesta activitat. No? Per exemple, en aquest cas que us mostro, tenim el qüestionari d'autoavaluació del tema 1 i podem veure que la darrera setmana només ho ha fet un estudiant, l'alum 2, i podem veure fins i tot quantes vegades ho ha fet. Com que és un qüestionari d'autoavaluació, és un qüestionari que té intents il·limitats, llavors, bueno, en aquest cas, pues, aquest estudiant ho ha fet 4 vegades. Entre parèntesis podeu veure la quantitat de vegades. Val? Quines coses podem fer també des d'aquesta pantalla, des d'aquest informe? Ara mateix podríem seleccionar amb aquests botons que tenim a sota del llistat d'estudiants tots els que no ho han fet, els que no han fet aquest enviament, i els hi podríem enviar un missatge. També, com en el cas dels participants, seria un missatge per missatgeria i un missatge privat, individual. D'acord? També podem fer servir aquesta finestra per preguntar, per exemple, a aquest alumne 2, que l'ha fet 5 vegades, si és que ha tingut algun problema, si li han quedat molts dubtes. No només ens hem de fixar en aquelles persones que no ho fan, sinó que la gent o els participants, els estudiants, que sí que ens fan aquestes tasques, potser també ens poden donar informació interessant que els hi podem preguntar, bàsicament. D'acord? Olga, ara veig la teva pregunta. ¿Se puede ver el total de clics d'un estudiant en algun sitio? El total de clics d'un estudiant concretament al campus virtual? No. El total de clics... Bueno, sí... perdona, Olga, sí que hi ha una manera. Sí, sí que hi ha una manera. I és que seleccionis directament aquell estudiant que vols veure a partir del llistat de participants i carreguis el seu informe. Cada estudiant també té un informe de registres que li és propi, que li és privat, diguéssim, o particular, i allí sí que podries veure una mica la seva activitat al llarg de tota l'assignatura. Sí. Això no ho veurem avui, però després, al final, si vols, Olga, ho mostro, cap problema. D'acord? Ara els hi feia una captura de pantalla i ho fico al xat perquè ho tinguin. Molt bé, però després també ho mirarem, vale, Olga? Molt bé, també comentar-vos, Olga, no sé si vas per aquí, però bueno, si no, ja t'ho dic, al final el nombre de clics no és un... creiem que no és una informació que sigui molt rellevant en aquest sentit, no? Perquè al final el que hagi fet 50 clics a un recurs no ens està donant informació de si realment és que no ha entès aquell recurs, si sí, si no. Vull dir, bueno, és una informació que tenim allí, que està bé per veure si va accedint a l'aula, per exemple, no? Si va fent el seguiment, però no creiem que ens doni tampoc una informació molt rellevant. D'acord? Molt bé, doncs, com podeu veure en aquest informe, sí que ja podem filtrar qui ha fet què, no? Quina acció. Llavors, trobem que és prou interessant. I per últim, tindrien l'informe de compleció de l'activitat, que és aquest que us dic que requereix de prèvia configuració, i el que ens mostra és una taula amb totes les activitats i recursos que tenen configurada aquesta compleció de l'activitat, i ens mostra qui ha anat complint una sèrie de criteris que nosaltres hem establert. Per exemple, en el cas del segon recurs, que seria la segona columna, la de planificació de l'assignatura, vam establir que l'estudiant havia de visualitzar aquella pàgina perquè es mostrés com a completada. Llavors, aquest estudiant 1, podem veure que sí que ha fet clic, que sí que ha accedit, encara que no sabem si ha comprès la informació que hi havia dins. Això és evident. Però bueno, ja sabem que almenys ha passat per allí. Val? Llavors, aquest informe està molt bé perquè d'un simple cop de vista, amb els xecs, podem veure més o menys qui està seguint i què no, no? I qui m'està fent els qüestionaris d'autoavaluació, qui m'està fent l'enviament de les activitats, etc. D'acord? Però bé, aquest sí que requereix d'una prèvia configuració. Vale? Molt bé. També comentar-vos que aquesta taula de compleció també ens la podem descarregar
i tenir-la en format, per exemple, Excel, no? Per fer un seguiment més acurat o per prendre anotacions, etc. D'acord? Molt bé, llavors, ara sí, passaríem a veure com es fa la configuració d'aquesta compleció de l'activitat a les diverses activitats i recursos que tenim a l'aula perquè finalment ens pugui mostrar aquest informe tan interessant i tan visual. Bé, abans que tot, aprofito que tinc aquí les icones que hem pogut veure anteriorment a la taula per indicar-vos una mica quina és la informació que ens dona, d'acord? Segur que podeu veure que així d'entrada hi ha quadrats que tenen la línia gris contínua i d'altres discontínua. Això vol dir que, com ara veurem, la configuració de la compleció de l'activitat es pot fer perquè es generi de manera automàtica, que seria el cas de la línia discontínua, o que sigui el propi estudiant qui de manera manual va marcant aquesta compleció, que seria la línia contínua. Pel que fa als colors dels xecs, els blaus són aquells que requereixen d'una visualització, o en el cas dels manuals, tots, perquè és l'estudiant qui ha d'anar marcant, i en el cas dels de color verd, són aquells que tenen adherida alguna condició referent a la qualificació. D'acord? Per tant, les de color vermell, la creu de color vermell, també és una d'aquestes que va associada als requeriments de qualificació. D'acord? Per exemple, si no ha superat un qüestionari amb una nota que nosaltres li havíem posat per aprovada 5, per exemple, podem aconseguir que ens aparegui aquesta creu. D'acord? Molt bé. Alguna pregunta sobre això dels colors? Ho anirem repassant, a continuació. Molt bé, vaig avançant. Com ja us he avançat, això de la compleció de l'activitat no és més que establir una sèrie de condicions per considerar que una activitat o recurs està completat. D'acord? Llavors, aquesta compleció es pot marcar de manera manual, que sigui l'estudiant qui de manera autònoma va fent aquests clics, o que sigui de manera automàtica, com us mostro aquí. Per defecte, a cada recurs i activitat nosaltres tenim establert l'estat de no indiqueu la compleció de l'activitat. I som nosaltres, els docents, qui hem de configurar aquesta compleció, si la volem manual o si la volem automàtica. Aquí us avanço com es veu això de la compleció en un espai assignatura. Per exemple, aquí tenim un PDF i al costat dret sempre tindrem aquest quadre de línia contínua o discontínua, depenent del tipus de compleció que vulguem, si és automàtica o manual. I després els xecs que ens indiquen que, evidentment, ja ha complert les condicions que nosaltres havíem establert. D'acord? Però que sapigueu pues, que es mostra amb aquests quadres de línia contínua o discontínua al costat dret dels recursos o activitats. Després, quan entrem a l'aula virtual d'exemple, també ho podreu veure. D'acord? Vosaltres, com a docents, sempre, gairebé sempre les veureu buides. Pot ser que les vegueu amb algun xec quan heu fet algun canvi de rol i heu fet clics, no?, per provar si funcionen les compressions i així. D'acord? I això després queda gravat i per això hi haurà alguns que els veureu buits i d'altres que els veureu amb alguns xecs. Molt bé. Això de la compleció es pot configurar a tots els recursos i totes les activitats que tenim al campus virtual. A diferència, per exemple, de a excepcions de l'etiqueta, que l'etiqueta és un element que ens serveix per separar, per afegir títols, per incrustar imatges o vídeos, que com que no requereix d'una interacció directa de l'estudiant, no li podem atribuir cap condició i, per tant, no podem configurar aquesta compleció de l'activitat. I en el cas de la sala d'Adobe Connect, tampoc. Però per la resta, sí. De fet, a les activitats, us animo a que exploreu cadascuna de les activitats o de les activitats que vosaltres feu servir a la vostra aula, perquè, depenent de les activitats, tenim unes condicions de compleció automàtica o unes altres. I això és molt interessant, perquè, per exemple,
A la tasca hi ha aspectes com que l'estudiant ha de trametre quelcom, però en el cas dels formularis fins i tot podem establir el llindar de missatges que ha d'enviar per establir que aquella activitat s'ha completat. No? Llavors, depenent del tipus d'activitat, com que tenen funcionalitats diferents, tindrem també condicions diferents. D'acord? En el cas dels recursos, de fet, l'única condició que podem establir és la de visualització, perquè, com ja us avançava abans, tots aquests recursos, al final, el que registren són clics. Realment, no, els estudiants no hi fan cap tipus d'aportació, no? Simplement, perdoneu, a la carpeta poden accedir i descarregar-se els arxius, fer diversos clics, a les pàgines també, els fitxers, no? PDFs o així que ens hi pengem, però realment no hi fan cap acció, no? Llavors, l'única cosa que podem registrar seria la visualització. Molt bé. Us mostro a continuació com es faria la configuració de la completació de l'activitat en recursos, no? Del tipus pàgina, PDFs, enllaços, carpetes, etc. I ho trobareu sempre a l'edició dels paràmetres. Dintre de l'edició dels paràmetres trobareu un apartat que és la completació de l'activitat i, com us avançava abans, no? Per defecte sempre ve marcada la de no indiqueu la completació de l'activitat. Però nosaltres podem definir si volem que sigui manual. Si definim que sigui manual, ja no cal que establim cap aspecte més. De fet, queden blocats. I si decidim que la tramesa ha de complir una sèrie de requisits, és quan se'ns desbloquen la visualització requerida o el que s'espera que es completi. D'acord? Llavors, normalment posaríem la de visualització requerida, no? Però és possible que també ens interessi que aquella visualització es realitzi abans d'una data concreta, no? Perquè sigui vàlida, llavors també ho podríem establir. D'acord? I en el cas de les activitats, us posem, per exemple, el cas de la tasca, que, com ja us he comentat, depèn de l'activitat, tindrem una sèrie de criteris o uns altres. Tenim el criteri de visualització requerida, que aquest és comú tant per a recursos com per a activitats. I després tindríem el de qualificació requerida. El de qualificació requerida podem decidir que l'activitat sigui completada quan l'estudiant rebi una qualificació o quan l'estudiant fa l'enviament, fa la tramesa d'alguna activitat, no? Clar, en aquest cas, el que ens interessa realment és fer un seguiment de l'estudiant, no que l'estudiant faci un seguiment de la nostra tasca com a docents, no? Llavors, en aquest sentit, nosaltres recomanem que establiu la de que cal que l'estudiant trameti quelcom per completar l'activitat, no? Perquè al final és això. Nosaltres volem fer el seguiment de tots els passos que va fent l'estudiant a la nostra aula virtual. I després també tenim això del que s'espera que es completi, no? El poder establir una data en la que voldríem que aquesta activitat ja estigués completa. D'acord? Molt bé, com ja us comentava, tot això ho veurem a l'aula virtual d'exemple, d'acord? Però bé, clar, què passa? Ara ens trobem que ja estem gairebé al final de curs i nosaltres ja tenim la nostra aula muntada, ja tenim totes les activitats, tots els recursos i, clar, ara si he d'anar un per un a fer aquesta configuració de la completació de l'activitat, doncs potser ja no em surt a compte, no? Però pues que sapigueu que tenim, per sort, l'eina d'edició en massa, que el que ens permet aquesta és poder seleccionar tots aquests recursos i activitats que volem dels que volem editar aquesta completació de l'activitat i poder-ho editar tot conjuntament amb un parell de clics, d'acord? Clar, ara igualment ens trobem a final de curs i és possible pues, que això ja no ens interessi. Que sapigueu que totes les configuracions que feu ara de la vostra aula virtual, si l'any que ve feu una importació de tots els materials d'aquest curs, que sapigueu que evidentment replica aquesta configuració al curs que ve. D'acord? O sigui que això, si ho podeu fer ja, doncs així de cara al curs que ve ja ho tindríeu preparat. Vale? Això si voleu avançar alguna cosa.
I després també podem establir per defecte el tipus de configuració de la compleció de l'activitat que volem en cadascuna de les activitats i recursos de la nostra aula. Per exemple, volem establir que cada cop que jo faci, creï un qüestionari, tingui una configuració de la compleció X, d'acord? Que això ho faríem amb la segona pestanya, la de compleció d'activitat per defecte, d'acord? Molt bé, doncs, dit això, només recordar-vos que ens teniu a través de l'adreça suport.campusvirtual@urb.cat, que ara anirem a veure la part pràctica, d'acord? Però que si teniu algun dubte fins ara, ara és el moment de fer-la. Veig que pel xat esteu parlant sobre els registres dels participants i similar. Sí, vale. El que, bueno, així ja ho comento per aquí, que això dels registres, clar, en les versions va evolucionant i captures de fa 2 o 3 anys no teníem la mateixa versió de Moodle i això fa que sigui diferent la forma en què es visualitza la informació. Potser d'aquí un curs o dos canvia d'una altra manera la visualització. Al final la informació es presenta, l'únic que el total en concret no, però et surt, passes el ratolí per damunt i et surt el total d'aquells dies, no? Per fetge, no? per la data. Llavors tu has de sumar-ho, val? Ho han fet així perquè doncs, és així com va evolucionant el campus virtual, el Moodle, i nosaltres no decidim amb això. O sigui, em sap greu, Olga, però ja t'ho dic, és que no hi ha... L'única forma que hi ha per veure un alumne és entrar, com abans de comentar la Tània, entres a participants, veus tots els registres i veus els registres de tota l'activitat que ha fet aquell estudiant a dins l'aula. Després tens altres informes amb esquema que treu sobre activitats concretes, però sempre centrat en l'alumne, no? Pues, l'alumne X, la Maria, per exemple, a veure què ha fet sobre l'activitat tal. La cliques i et sortirà tota la seva evolució. Llavors, són formes diverses de mostrar la informació, simplement. Vull dir que em sap greu, però el número total l'hauràs de sumar tu i, si no, veient a la gràfica veuràs, no, l'evolució d'aquest alumne també. Ja està, Tània. Gràcies. Molt bé. D'acord. Doncs ara, de totes maneres, Olga, també ho mostraré per a la resta de participants, vale? Això que comentàveu, per si a algú li interessa. Doncs això, deixem ara la presentació i passo a compartir amb vosaltres l'espai d'assignatura exemple. D'acord? Judit, em confirmes que ho veieu? Sí, sí, ho veiem tot perfecte. Molt bé. Gràcies, Tània. Molt bé. Doncs mireu, com us comentava, en aquesta assignatura, per exemple, sí que tenim configurat en alguns recursos i activitats de l'aula això de la compleció de l'activitat. Llavors, veieu que aquí a mà dreta de cadascun dels recursos tenim aquest quadre. En aquesta assignatura, per exemple, hem fet la configuració per tal que sigui una compleció de l'activitat automàtica i és per aquesta raó que el quadre és de línia discontínua. I el que us comentava abans sobre que hi havia alguns recursos que sortien xecs, mira, ara mateix no en tinc cap, però és possible que com a docents hi hagi algun recurs que ja tingueu marcat. No patiu, és simplement informatiu, no? Que és possible que hagueu fet un canvi de rol per fer alguna comprovació i així hagueu entrat en algun recurs, per exemple, un fitxer, no? I com que la condició era la visualització, doncs ha quedat marcada, d'acord? Però que no patiu, perquè aquests aspectes de compleció de l'activitat al final són merament informatius. Llavors, us animo 100% a que proveu, a que trastegeu i que no tingueu por perquè no afecta pas a l'estudiant, d'acord? És simplement per a vosaltres, per facilitar-vos aquest seguiment. Val? En el cas que sí que vulgueu que sigui l'estudiant que de manera autònoma vagi marcant aquelles activitats que va fent, sí que considero important que us pugueu reunir amb ells o fer-li un missatget al fòrum explicant-li de què va això de la compleció, no? De què han de fer amb aquests quadradets, perquè és possible que no ho sàpiguen. Vale?
Molt bé, doncs, dit això, anirem punt per punt, com hem fet a la presentació. Anem a veure primer l'apartat de participants. És un apartat que segur que conegueu, que coneixeu tots. Com us comentava, no? Tenim la informació de l'últim accés. Si cliquem a sobre, podem ordenar de manera ascendent i descendent. Molt bé. I, per exemple, podria seleccionar aquests darrers estudiants que fa uns quants dies que no participen i a través del desplegable li dic enviar un missatge. Sense obrir aquesta finestreta emergent, puc fer més gran el quadre de text, introduiria aquí el missatge que vull enviar als estudiants i l'envia de manera individual. Aquí més a dalt, me fa la confirmació de que s'ha enviat aquest missatge a les dues persones. I és aquí on us comentava, no? que aquest missatge s'envia per missatgeria i si volguéssiu recuperar el missatge o ampliar amb més informació aquell missatge previ, podeu anar aquí a la bafarada, al costat del vostre nom d'usuari, i aquí se us carreguen les converses que heu tingut. Vale, ara mateix havíem enviat el missatge a l'alumne 2 i a l'alumne 4. Si cliquem a sobre, se'ns obre tota la conversa i podríem escriure un altre missatget. D'acord? També, respecte a rebre còpia d'aquests missatges al correu. Normalment, quan fem servir la missatgeria, com que la missatgeria únicament funciona quan estem dintre de l'espai assignatura o del campus virtual, no se us envia un missatge de confirmació de que heu enviat aquell missatge a tal persona, d'acord? Sí que passa, per exemple, amb els fòrums. Amb els fòrums sí, perquè com tenim aquests 15 minuts d'edició, doncs, un cop han passat aquests 15 minuts, ens envia aquell missatge de confirmació, que ja us avanço que de vegades no és immediat, sinó que pot trigar fins i tot 48 hores, d'acord? Llavors, per aquesta raó sempre fem la recomanació de que aneu entrant als espais d'assignatura si creieu que hi poden haver dubtes i és similar, d'acord? Perquè això pot dilatar-se una miqueta en el temps, val? Llavors, quan rebreu còpia d'aquests missatges de missatgeria? Normalment ho rebreu, si així ho teniu a les vostres preferències de notificació, quan sigui l'estudiant qui us respon a vosaltres, perquè és possible que en aquell moment no estigueu dintre del campus virtual i, per tant, aquella notificació us arriba al correu. Val? Només un petit aclariment per si algú tenia dubtes al respecte. Molt bé, doncs ja hem vist què podem fer des d'aquesta plana de participants i ara si tornem a l'aula virtual anirem a veure l'apartat d'informes. Per accedir als informes hem d'anar a la rodeta d'engranatge i a l'apartat més. Molt bé, ara mateix ens trobem a l'apartat d'administració del curs, on, entre d'altra informació, tenim els informes. Com us comentava, nosaltres ens hem centrat en aquests tres, en els darrers, però que també teniu els registres i els registres en directe, que l'única diferència que hi ha entre aquests dos és que el registre en directe sempre t'informa de les darreres 24 hores. Val? Sempre emmagatzema la informació d'aquell dia. Molt bé, doncs anem a veure primer l'informe d'activitat. Bé, com ja us he mostrat a la presentació, de fet no hi ha gaire informació més al respecte, però bueno, que sapigueu que, com us comentava, teniu totes les activitats i recursos de la vostra aula ordenats per ordre espaial, com en el vostre espai d'assignatura, i podeu anar veient aquest número total de clics i número total d'usuaris, d'acord? I de reaccés. I que sapigueu també, recordo que els clics de docent també queden enregistrats, d'acord? Molt bé, si tornem enrere, ara anem a veure l'informe de participació al curs. L'informe de participació al curs és una miqueta més detallat i a través d'aquests filtres podem seleccionar una mica més quina és la informació que volem veure. Val? Al mòdul d'activitat podem triar entre totes les activitats i recursos que tenim a la nostra aula. Com podeu veure,
estan organitzats, classificats segons el tipus d'activitat o recurs. Ara, per exemple, miraré l'activitat 4. El període, si no selecciono cap, me mostrarà tots els registres, no? Però, per exemple, diré els darrers 6 dies. Quin és el rol que vull consultar? Serà el d'estudiant. I quina és l'acció? Pues, com que és una activitat tipus tasca, m'interessa l'enviament. Molt bé. Aquí el que us comentava, no? Si treballeu per grups, doncs fins i tot podríeu visualitzar l'activitat classificada per grups. Llavors li dic endavant. I mira, justament aquesta activitat no l'ha fet ningú. D'acord? Vaig a canviar perquè veieu que mostra activitats. Per exemple, aquesta. Li diré tots els dies. Ui, no me mostra registres. L'activitat 1. Vale. Per exemple, l'activitat 1, han fet l'enviament l'alumne 5 i l'alumne 1. Si clico a l'enllaç, també se m'ordena de manera ascendent o descendent, d'acord? I, clar, potser us pot sobtar, no? Si és enviament d'una tasca, com és que em diu 4 vegades? Com sabeu, i si no ho sabeu ja us ho dic jo, els estudiants, mentre una tasca estigui oberta, poden fer modificacions d'aquella tasca. És possible que pugin un primer esborrany, que no ens acaba de convèncer o que li ha quedat pendent fer alguna modificació, i després, abans que es tanqui aquella tasca, fan un nou enviament, no? Pengen el nou document. Doncs aquí quedaria enregistrat una mica quantes vegades s'ha fet aquesta modificació de documents. D'acord? Doncs, per exemple, aquestes dues estudiants han fet, no han fet un únic enviament, sinó que han hagut de fer modificacions pel que sigui i han fet enviament 2 i 4 vegades. Molt bé. Llavors, quan tenim aquest llistat, al final de tot sempre tindrem aquests botons per seleccionar, deseleccionar o seleccionar directament tots els nos. Vale. Amb un simple clic selecciono tots els nos i el que podria fer a través del desplegable és enviar un missatge. Com en el cas de, des de la finestra de participants, aquí puc escriure el meu missatge i enviar-ho. De seguida que he fet l'enviament, me surt la notificació conforme aquest enviament s'ha fet efectiu. D'acord? I també van a parar aquí a la baferada. Veieu? Molt bé. També important, també és important que puguem seleccionar el sí i preguntar si hi ha algun problema, no? o aspectes similars, no? Que sapigueu que no només ens hem de centrar en els negatius, sinó que, òbviament, també en els positius. D'acord? I bé, aquesta seria la informació que tenim sobre aquesta activitat en concret i a través d'aquest informe. Ara anem a veure l'informe de participació al curs. Tornem a l'aula. Torno a fer el recorregut. Més. Informe complació de l'activitat, perdoneu. Això, és possible que si no teniu cap activitat o recurs a la vostra aula que tingui aquesta configuració, aquest informe no us aparegui. Val? Llavors, cliquem. I, igual que hem vist a la presentació, el que ens carrega és una taula on es mostra per fileres cada estudiant i per columna cadascuna de les activitats o recursos de la nostra aula que tenen aquesta configuració de la complació. D'acord? Dir-vos que aquí també l'ordre en què apareixen aquestes activitats és l'ordre espaial que tenen aquestes activitats a l'aula virtual. Val? I que, bueno, a diferència dels colors ja l'hem comentat abans, i que, bueno, que en un simple cop de vista podem tindre una informació de qui va seguint i qui no. Val? Des d'aquesta finestra no podem fer aquest missatge, però en qualsevol cas, si ens interessa parlar amb algun dels estudiants en concret, sempre podrem seleccionar aquest estudiant, no? Anar a parar a la pàgina del seu perfil
I des d'aquí també li podem enviar un missatge privat, d'acord? Ja que estic aquí, aprofito per dir-vos que és justament des de l'informe individual de l'estudiant, no? I també podríem accedir des dels participants, és això dels informes que comentava abans la Judit. Aquí podem veure els informes particulars d'aquell usuari en concret. D'acord? També tenim els registres d'avui, que serien els registres en directe que hem vist abans. Podem veure tots els registres d'aquest estudiant en aquesta aula en concret, un informe en esquema i un informe complet. Val? No entraré a veure en detall quina informació ens dona cadascun d'aquests informes perquè no era objecte d'aquest webinari, però que sapigueu que els teniu aquí. Llavors, en cas de que hi hagi algun estudiant que realment us preocupa, no? O heu vist que el seguiment ha anat decreixent, doncs podríeu vindre en aquesta plana i fer una exploració més personalitzada d'aquest estudiant, d'acord? Però sense més. Vale. Un altre aspecte important de la compleció de l'activitat que no us he comentat abans i és que, per exemple, si feu una activitat en grup, únicament es marcarà la compleció de l'activitat d'aquell estudiant que ha fet la tramesa. Com ja sabeu, les tasques que es trameten en grup, només cal que un dels estudiants faci la tramesa. Llavors, aquesta tramesa es replica a la resta de membres del grup. Però això no passa amb la compleció de l'activitat. Esperem que en la propera versió això es modifiqui o es millori, no? Perquè tindria tot el sentit que fos així. Però, bueno, a vegades pues, el sentit comú no arriba a tot arreu i llavors pues, això no funciona així. Només que ho sapigueu, d'acord? Que és possible que una activitat en grup només veieu que dos o tres estudiants han fet la tramesa i és que pues, això, no? La informació realment no replica a la resta de membres del grup. Molt bé. I un altre aspecte també d'aquesta taula és que si teniu molts estudiants, així com en altres finestres sí que podem llistar-los tots, encara que tinguem 80, en aquesta no. Llavors, algunes recomanacions que han anat fent companys que sí que tenen molts estudiants ha sigut que ells normalment el que fan és descarregar-se aquesta taula de compleció i llavors la consulten en format Excel o que no els importa anar saltant de pàgina, no? Aquí ens apareixeria el quadre de pàgina 2, pàgina 3 i així. I si no fan servir els filtres per nom i cognom i així, no? Però que sapigueu que no es pot llistar tot el total d'estudiants si tenim, m'assembla, que més de 20. Val? I també, bueno, amb aquesta barreta, doncs, evidentment, ens podem moure per totes les activitats que tinguem. Podem tenir moltes. Molt bé. Doncs ara us mostro on trobem això de la configuració de l'activitat a les activitats i recursos de la nostra aula. Primer de tot, hem d'activar l'edició. I us mostro, per exemple, del recurs fitxer. Editar paràmetres. I el que us deia, no? Dintre dels paràmetres generals o de la configuració dels paràmetres, teniu un apartat on diu compleció de l'activitat. De fet, aquí ja m'informa que hi ha un participant que ja la té com a completada, llavors no em deixa fer modificacions. En cas de que vulgui fer modificacions, tot i això, puc desbloquejar, però llavors perdo aquesta informació. D'acord? Llavors podria tornar a seleccionar quines condicions vull i tornar a desar els canvis. Val? Això seria en el cas d'activitat, o sigui, de recurs tipus fitxer. En el cas de la tasca, per exemple, aquesta també ja tenia configurada la compleció de l'activitat, per tant... Ah, no, aquesta no. Espera. No sortia el quadre allí. A veure, compleció de l'activitat. Mira, aquesta no tenia marcada la compleció, no? És el que us deia. Per defecte, tenim l'estat de no i indiqueu la compleció. Però en desplegable podem seleccionar. Mostra l'activitat com a completada si es compleixen les condicions que seleccionem nosaltres, no? Pues, per exemple, volem que hi hagi la qualificació requerida, que és la que recomanem, no? Que l'estudiant ha de tramitar quelcom per completar aquesta activitat. I desem els canvis.
Això em fa pensar, que no us he comentat, que quan nosaltres fem aquesta edició a posteriori, sobretot en activitats, en recursos no, però en activitats sí que funciona, i és que sempre que fem aquesta edició a posteriori, si l'estudiant ja ha complert les condicions que nosaltres hem marcat, és a dir, ja tenim un estudiant que ha fet la tramesa d'aquesta activitat, se li marcarà com a completada aquesta activitat. D'acord? Això és important. En el cas dels recursos, no funciona, perquè com que només demanem que sigui visualització, sí que és cert que Moodle registra, fa el registre, no?, de qui ha fet clic en aquell recurs, però com que entén que és una acció no finalitzada, és a dir, que pot fer tants clics com vulgui, que no està restringida a uns intents determinats, doncs no ho marca per defecte, no? No ho marca encara que ell sàpiga que aquell estudiant ja hi ha participat. Llavors hauria de tornar a entrar en aquell recurs perquè se li marqués com a completat. D'acord? Molt bé. Doncs ara anem a fer l'edició en massa. Ara ja hem vist com ho podem fer de manera individual, ara ho farem en massa. Per fer-ho, la rodeta d'engranatge, completació del curs, i tenim tres pestanyes. Ens situarem a la tercera, edita en massa la completació d'activitat. Molt bé, aquí també, novament, tenim totes les activitats i recursos que formen part de la nostra aula, organitzades per ordre espaial, i a la columna de seguiment de la compressió ens informa de quina és la condició que tenen ja configurada. D'acord? Ara, per exemple, si volgués afegir compressió en massa de les activitats tipus fòrum, jo podria seleccionar aquí totes les activitats d'aquest tipus i anar a editar, puc fer aquesta configuració. Veieu? Com que és una activitat, les opcions s'han ampliat. És el que us comentava, no? En el cas de les activitats, depenent de l'activitat, tenim unes condicions o unes altres. En el cas dels recursos, això és més limitat. D'acord? Llavors, podríem fer aquesta edició amb un parell de clics. Val? Per totes les activitats tipus fòrum. Per veure-ho millor, us portaré a una altra assignatura que tinc d'exemple, que és aquesta. En aquesta assignatura no tenim cap activitat amb aquesta completació de l'activitat. Llavors, farem aquesta edició. Abans de tot, us ensenyo que si anem a més, a consultar els informes, l'informe de completació de l'activitat no apareix. És un detall, no? Per reforçar el que us havia dit a l'inici, que si no teniu cap activitat amb aquesta configuració, evidentment, aquest informe no apareix. Molt bé, doncs anem a fer d'aquesta assignatura la completació en massa, l'edició de la completació. Anem a completació del curs i a editar en massa la completació de l'activitat. Evidentment, no tenim cap configurada. Molt bé. Imaginem, doncs, que volem marcar la completació dels llibres i d'aquestes tres activitats. I vaig a editar. Mireu, d'entrada he seleccionat elements de naturalesa diferent. Per una banda tinc el llibre, els llibres, que són recursos, i per una altra banda tinc les activitats tipus tasca. M'ha sortit aquest missatge que m'informa que s'han amagat alguns paràmetres específics de la tasca perquè he seleccionat elements de naturalesa diferent. Val? Llavors, això sí que és una recomanació i és que sempre que hagueu de fer l'edició en massa, si voleu beneficiar-vos d'alguna manera o realment configurar específicament cadascuna de les activitats, ho feu per grupets, no? Agafeu d'una tongada totes les activitats tipus tasca, d'una altra tots els qüestionaris, d'una altra tots els llibres, no? En el cas dels recursos, això no canvia, eh? Podríeu agafar llibres, fitxers, pàgines, URLs, perquè com hem dit al principi, els recursos només tenen l'opció de la visualització requerida. Llavors, els recursos sí que es poden agrupar,
Però per beneficiar-vos de tots els paràmetres específics de cada tipus d'activitat, és millor que ho feu de manera separada, d'acord? Si únicament ens interessa la visualització requerida, els podeu marcar tots de cop, marquem que s'han de completar les condicions si es fa la visualització, d'acord? Desaríem els canvis i això es desa per a tots els recursos que hem seleccionat. Vale? Però en aquest cas pues sí que m'interessaria beneficiar-me de les opcions que tinc a més pel fet de que aquestes activitats siguin tipus tasca. Molt bé, pues les puc tornar a seleccionar, això sí. Aquesta configuració es pot canviar en qualsevol moment. I li diré que la visualització no és requerida, que el que vull és que l'estudiant trameti quelcom per completar aquesta activitat. I des dels canvis. Molt bé, ara sí, ara tenen les condicions que jo volia. I bé, això ho podríeu fer amb tots els recursos i totes les activitats, d'acord? Molt bé, ja que estem aquí també us ensenyo com podríem fer la completació d'activitat per defecte. Aquí ens apareixen totes les activitats i recursos possibles, o sigui, tots aquells que ens apareixen també quan cliquem en el selector d'activitats, no? Quan volem introduir una tasca, un qüestionari... Vale. Llavors, podríem dir que cada cop que jo afegeixi una tasca nova al meu espai d'assignatura, ja tingui configurada la completació de l'activitat de manera automàtica amb la condició de que cal que l'estudiant trameti quelcom i des dels canvis. D'aquesta manera, jo ara cada vegada que insereixi una activitat, us ho mostro ràpidament, activitat tipus tasca, a l'edició dels paràmetres, jo ja no caldrà que hi presti que perdi temps o presti atenció als paràmetres de completació de l'activitat perquè ja els tindré marcats per defecte. Molt bé. Doncs, com podeu veure de l'edició en massa que hem fet, doncs ja tenim aquí marcats els nostres quadrets de línia discontínua. Si ara desactivem l'edició... Molt bé. Ja els podem veure. Molt bé, doncs això era tot el que us volia mostrar. Espero que us hagi sigut d'utilitat i que us ajudi a fer el seguiment dels vostres estudiants. Com sabeu, teniu a la vostra disposició les enquestes de satisfacció a l'espai Webinar Start. Ara ja són les 12:56, així que ja podeu respondre. I també teniu al vostre abast tota la informació referent a aquest webinari, aquest i ja tota la resta, amb la documentació enllaçada. Ara també tindreu l'enregistrament, d'acord? Molt bé, no sé si hi ha alguna pregunta. No, Tània, tot correcte. Molt bé, doncs gràcies. Moltes gràcies per la vostra participació, com sempre. I ens veiem al proper webinari.